Així estem tenint un any relativament suau, però per exemple en altres llocs, com allà en Canadà, pues 46 graus o més. Canadà, que és una terra així gelada, molt freda, 46 graus. Imagineu això? Lògicament hi ha morts, cada vegada més, hi ha milers de morts anualment per els fenòmens climàtics extrems, hi ha milions de persones desplaçades, fugitius climàtics, refugiats climàtics, cada vegada més, i hi ha pèrdues econòmiques que se mesuren ja en milers de milions de dòlars o d'euros. De manera que tots tenim cada volta més problemes. Per què? Pues perquè fa 42 anys que estan parlant del tema, els governs, però no arriben a cap conclusió pràctica, no apliquen les solucions que tots sabem. Per què no? Pues perquè hi ha una influència tremenda de les multinacionals del petroli, de l'energia, del transport, de tot això. Perquè el sector que més gasos d'efecte hivernacle emet és precisament el transport. I fins al punt estem ja, després de 42 anys de reunions infructuoses, que els últims informes dels organismes de l'ONU, el Programa de les Nacions Unides pel Medi Ambient, diu que ja no ens queda només que esta dècada per a reduir a menys de la meitat aquestes emissions de gasos hivernacle. De manera que si el 2030 no hem aconseguit reduir un 56% aquests gasos d'efecte hivernacle, probablement després ja no puguem tornar enrere i reequilibrar el clima. Aquesta és la situació que tenim avui en dia. I les solucions són molt fàcils, tot s'ha de saber. Mira, avui hem vingut molta gent en bicicleta, o en tren, o inclús per mar ha vingut el Bel Air. Aquesta manera de desplaçar-se i no contamina pràcticament res. Aquesta és una de les millors solucions que hi ha. El problema que hi ha és que segueixen fomentant la circulació en vehicles motoritzats, en cotxes, en avions, inclús subvencionant-los. Molts diners d'estos que venen ara d'Europa sí van anar per a subvencionar el transport motoritzat i no sol que no ajudem a resoldre el problema del canvi climàtic, sinó que inclús se pot agreujar. Aquesta és la situació. I per tot això, nosaltres rebutgem també projectes com l'espai del Manhattan aquí en Cullera, que pretén fer, crec que són 33 edificis de 20 i tantes altures, dos hotels de més altures encara, un port esportiu per a 800 amarres, que dius això, per quanta gent més volen que vingui així a la platja aquesta que ja està sobresaturada d'edificacions i de circulació de trànsit? Doncs volen 20.000 turistes més, quan Cullera és una població que només té 22.000 habitants. Volen doblar-la pràcticament. Això és una aberració, és insostenible. I per tot això nosaltres la rebutgem, la denunciem, i a més per una altra raó molt bàsica encara. No n'hi ha prou aigua dolça, ja per més gent. Se consumeix massa. El Xúquer, per exemple, quan entra a la comarca, du 49 metres cúbics per segon. Quan arriba a Cullera li queden 0,5 metres cúbics per segon. No n'hi ha aigua.